Lloret de Mar ha acollit la 13a edició del Rally Costa Brava Històric. Del 17 al 20 de març, una 80a d'equips d'automòbils i motocicletes han participat a la prova de regularitat per a vehicles de més de 30 anys més important d'Espanya. Enguany, el 30% dels equips participants han estat estrangers, procedents de 10 països diferents. Es tracta de la primera cita del Trofeu d'Europa de Ral·lis de Regularitat FIA per a vehicles històrics, un recorregut de 1.500 quilòmetres per carreteres catalanes. La prova s'inicia a Barcelona i compta amb una 40a de trams. El guanyador d'aquesta edició no s'ha decidit fins al final i és que Ibas de Flandre amb un Porsche 911 i Sergi Giral amb un Mercedes 250 tenien un empat a la 10a en el penúltim tram. Finalment, el trofeu ha anat a parar a les mans del pilot belga. Malauradament, la cloenda de l'efemèride i l'entrega de premis ha estat deslluïda a causa de la pluja del diumenge al matí. Els trofeus s'han lliurat a l'Hotel Evenia i els vehicles que estaven exposats al passeig marítim han marxat abans del previst.